Bon dia, amics de YouTube. Aquest vídeo és l'episodi 2 de la sèrie dedicada al tour que vaig fer pel Marroc en solitari. A l'episodi anterior vaig acabar Granada i avui toca agafar el ferri i arribar a la primera parada en terres africanes. Vaig sortir de l'hotel a Granada i vaig prendre la direcció a Algesires. Fins a Màlaga vaig agafar les autovies gratuïtes. En aquestes autovies la circulació va ser fluida, però quan vaig arribar a Màlaga i vaig agafar la A7, aquesta via se'm va fer molt pesada. Si baixo algun altre cop, buscaré una altra alternativa. Vaig arribar una hora abans del previst al port d'Algesires i a la taquilla de la naviera em van canviar el bitllet per el ferri que sortia una hora abans. L'espera al port va ser breu, perquè en poca estona es va obrir la cua d'embarcament. Era la primera vegada que agafava un ferri i per a mi tot era nou. Una vegada aparcats a la bodega del ferri, els operaris ja s'encarreguen de lligar la moto amb els llingues i toca pujar a la zona de passatgers i disfrutar del viatge. Des d'una de les cobertes del ferri vaig fer aquestes fotografies mentre s'acabava de tancar les portes i quan començàvem a sortir del port. Aquest viatge, al durar una hora i poc, té el mateix concepte que un autobús. A la sortida del port, a l'altre costat de la badia d'Algesires, es veia el penyón de Gibraltar. Gairebé sense adonar-me, entre els viatges d'anar a tornar coberta a mirar la travessa, vam arribar al port de Ceuta i de seguit van donar l'avís de que ja es podia anar a la bodega. Deslligar la moto s'ho ha de fer un mateix. Gairebé quan ja estava preparat, van començar a obrir la porta. Com que va sortir primer l'escúter, ja tenia guia per sortir de la zona franca. Quan vaig sortir de la zona franca, el primer que vaig fer va ser anar a dinar a una cafeteria que m'havien recomanat. L'estacionament va ser fàcil. Vaig aparcar entre la cafeteria i un supermercat. Després de dinar, ja vaig començar a visitar Ceuta. Em vaig aturar a l'avinguda Martínez Catena, perquè tenia moltes ganes de veure el Fosso de San Felipe. El Fosso de San Felipe és un canal navegable de 350 metres que uneix la badia nord amb la sud. A l'antiguitat, juntament amb les muralles, protegien la ciutat. Vaig agafar la carretera que voreja tota la península i em vaig aturar al mirador del faro de Punta Almina. Des d'allí es veia Algesires i la península Ibèrica. Tots aquests miradors que vaig anar trobant estaven situats en antigues garites o molt a prop dels fortins que hi ha a la ciutat. Vaig seguir la ruta per la carretera. En aquesta carretera no em vaig trobar gairebé a ningú, només algú passejant o corrents. Estava molt ben condicionada per fer passejos per la zona i visitar les zones verdes. Ceuta, donada la seva situació estratègica, té moltes fortificacions i bastions. Ara, moltes són visitables. En una altra ocasió, si us dona l'oportunitat, a veure si puc visitar-les. La següent parada va ser el mirador de Punta Almina. Aquest lloc és la frontera natural entre dos mars, l'oceà Atlàntic i el mar Mediterrani, i també de dos continents, Àfrica i Europa, separats per l'estret de Gibraltar. Vaig tornar a la marxa, per la carretera,
aquest cop per la costa atlàntica. La carretera seguia igual, sense trànsit, només em vaig trobar alguna persona passejant. Les vistes sobre l'Atlàntic, impressionants. Era una carretera que quan passaves en calma transmetia tranquil·litat i et feia disfrutar de les vistes i de l'olor a mar. Em vaig tornar a aturar al mirador de Vigía de la Punta de Saucinho, una altra fortificació de la península de l'Almina del segle XVIII i antigament tenia com a funció vigilar les cales de la zona. Aquest monument que havien fet al costat de la garita són les coordenades geogràfiques del joc. I ja vaig tornar a entrar a la ciutat i com vaig veure que tenia una benzinera a prop, vaig aprofitar per repostar. En aquest viatge m'havia proposat no baixar mai de mig dipòsit, per lo que sempre que veiés una benzinera i el dipòsit estigués entre un mig i 3/4, ompliria. Després d'omplir el dipòsit, vaig seguir la ruta. Ara us deixaré que disfruteu de la circulació per Ceuta, tal com ho vaig fer jo. El trànsit el vaig trobar endreçat i fluid, igual que qualsevol ciutat del mateix tamany europea. No tenia res a veure amb el que sabia que em trobaria quan entrés a les ciutats del Marroc. No ho havia dit, però el viatge el feia amb la Moto Guzzi V85 TT Travel. La següent parada la vaig fer al costat d'aquesta benzinera. Em trobava a l'altre extrem del fosso de Sant Felipe. Vaig tornar a la costa mediterrània i vaig anar a cercar la carretera N352. Aquesta carretera em portaria al pas fronterís de El Tarajal. La platja del Tarajal es va fer famosa degut a la catàstrofe humanitària que va passar el 6 de febrer del 2014 i tots els disturbis que van haver en dates pròximes. El pas de la frontera espanyola va ser ràpid, només un moment per a la comprovació del passaport. Una altra cosa ja va ser el pas de la frontera marroquina. No sé exactament el temps que vaig trigar, potser una hora. Hi havia 3 cues diferents, vianants, cotxes i motos. Parlant amb persones d'allí, em van dir que al primer filtre van deixar passar motos en grups de 10. Si veniu i veieu una fila de motos, doncs us fiqueu a la cua. La segona etapa és la del control de passaport, on et fiquen el segell, i quan s'acaba està la del registre del vehicle, on també et fan la documentació d'entrada al vehicle, i després, al sortir, tornen a demanar la documentació. Al sortir de la frontera hi havia una rotonda, i tot ple de taxis i cotxes per recollir gent. Nosaltres vam anar a direcció Fnidek. A l'època colonial es deia Castillejos, una curiositat per a la gent de Reus. Isabel II, durant el seu regnat, va anomenar primer marquès de Castillejos al general Prim, Joan Prim i Prats. Tornant a la catàstrofe humanitària que va haver al pas fronterís del Tarajal, vaig poder veure que ara la platja del Tarajal, a la banda del Marroc, des de la frontera fins a Fnidek, Castillejos, es troba acordonada i tancada amb tanques, i vigilada cada 300 metres aproximadament per l'exèrcit, la gendarmeria real i seguretat privada del Marroc. A Fnidek es poden trobar les antigues ruïnes de les fortificacions de la Guerra d'Àfrica
i antics edificis com l'Ajuntament i una església. Actualment, al passeig marítim trobem la mesquita principal. Ah, i una coseta, no us oblideu clicar like al vídeo i subscriure's al canal i clicar la campaneta per rebre una notificació quan publiquem un altre vídeo. Us recomano també que entreu a la descripció del vídeo. Allí trobareu enllaços d'interès, a més dels enllaços del meu perfil de Wikiloc i de la ruta. Us animo també a que em seguiu a Wikiloc i aplaudiu el track. També us demano que comenteu el vídeo amb allò que us hagi interessat. Ja vaig arribar a l'hotel on descansaria aquesta jornada, un hotel situat al mateix passeig marítim, amb vistes a la platja. Després de registrar-me a l'hotel i instal·lar-me, vaig dedicar el que em quedava de tarda a visitar Fnidek. Després de passejar pel passeig marítim, vaig anar cap a carrers més cèntrics. Era la vigília de la festa del Corder i vaig trobar el mercat, encara que era tard, en plena efervescència. Espero que us hagi agradat el vídeo. Ens veiem al següent episodi.